L'exposició que presentem avui se titula Sobre ella en descansen més i és un conjunt de pastels a l'oli sobre paper en petit format, llavors dos pintures en mitja format, aquestes dos. Llavors és una expressió bastant íntima i que vaig fer aquest estiu quan estava en un procés de fer un altre projecte més gran que havia construït més des de la racionalitat, en unes pintures més grans i una mica més comuns, una mica més fortes que parlaven més en la persona, no? Que interpel·len. Llavors, en els temps que jo estava descansant de l'altre projecte, vaig començar a fer més en la intimitat i en el descans, aquestes pintures de petit format que en sortien més des de dintre. Les sèries de pastel tenen els pastels a l'oli, són una mica narratives i juguen molt en la figura, les relacions humanes, però també els sentiments, les emocions, com canvia de context. Això ho vaig estar pintant quan estava venint a Alemanya i era tot, entendre què estava passant al meu voltant, com interaccionem amb les persones i com això se pot transportar a diferents rols de gènere, no? Un dels focus d'aquesta exposició són les cures, els treballs silenciats, no? I tot aquest suport entre persones que normalment s'ha estat adjudicat a les persones socialitzades com a dones. I llavors, a partir de Covid, per exemple, sí que es va començar a donar punt de mirar les cures, va començar a donar importància, però si tu encara segueix no estan balancejat, i llavors podeu veure, per exemple, que hi ha personatges en molts de pits, que no... Els pits també són un tema que van sortint, no?, en la meva pràctica, perquè són molt apreciats i molt volguts quan estan presentats de quina manera, però quan els girem una mica en fil se transformen en monstruosos, de repente fan por, no? I també és un símbol com del donar. Jo normalment treballo en pintura a l'oli, sobretot quan faig les pintures grans. Llavors, com vaig estar treballant aquest estiu en els formats més petits, vaig descobrir els pastels a l'oli que, me van obrir un nou món. Me van permetre treballar en aquesta suavitat, inclús en aquesta màgia, i res, vaig començar a fer esta sèrie de pintures petites que van anar agafant cohesió i se van transformar en això que estem presentant avui.